Una vella, per excés de curiositat, va bascular per la finestra, va caure i es va esclafar en terra. Una altra vella es va inclinar per veure la que s'acabava d'esclafar, però per excés de curiositat també va caure i es va esclafar en terra. Després una tercera vella també va caure per la finestra, i una quarta, i una cinquena. Quan la sisena vella es va precipitar, jo estava fart de mirar-les. I no, què desitges? Però l'home baixet va continuar així, callat, incapaç de dir res. Darrerament n'hi ha prou en què jo vulgui alguna cosa perquè no es pugui fer. Tot passa al contrari dels meus desitjos. Quan em poso a fer feina no som capaç d'escriure una sola línia. Què en penseu, vos? Crec que si considerem seriosament les vostres paraules, efectivament és temps d'encendre les estufes. I serà un hivern fred o més aviat temperat? Si tenim en compte el fet que hem passat un estiu plujós, l'hivern fàcilment pot ser fred. Quan plou a l'estiu, normalment l'hivern és sempre fred.